3, 2, 1. Obrim línies. 902 42 70 70. Cada cop menys caselles per obrir. Vam començar amb un panell enorme de 15 caselles. Se n'han obert 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Queden molt poques caselles. 6 caselles per obrir només. Heu de tenir la punteria suficient per obrir la casella que no està oberta i a darrere hi ha regal segur. Si la casella no està oberta, hi ha regal segur. 902 42 70 70. És la part fàcil. La difícil és aconseguir que agafem el telèfon. Exacte. Sí, senyor. Aquesta és l'altra. Arnau, bon dia. No sé si tenim l'Arnau aquí, a la línia 2, en aquest cas. No el tinc a l'Arnau. No el tinc a l'Arnau. No tinc a l'Arnau. Per tant, ara s'han bloquejat o no les línies? S'han tornat a bloquejar, Un aplaudiment, sisplau. Un aplaudiment pel servei tècnic, telefònic. Espera. S'han desbloquejat les línies? No, seguim igual, Seguim bloquejades, Línies bloquejades. Yo estaba, con lo cual mi culpa no es. Sí, Nazario. Que yo no tengo Sempre... Saps què passa? Mira, és l'accés de producte detergent, l'accés al flis-flis, al catch al flis-flis. No, lo que puede pasar es que las bayetas, como hace ya tiempo que no las lavamos. Lo ha asuntado todo. A l'accés de matèria, fa que de nou es col·lapsin les línies a les 8 i 8 del matí. Però que jo no ja, en aquest cas per tercer dia, gairebé consecutiu. Bé, la bona notícia és que s'han descol·lapsat les línies. Como le tiro un poco de desarrascador. Claro. A veure, podem parlar amb l'Àlex. Hola, Àlex. Hola, bon dia. Ara sí, home. Hòstia, quin patí, noi. Àlex, des d'on truques? Des de la C-17, cap a Vic. Vale, perfecte. A veure, Àlex, has de tenir punteria número de l'1 al 15, digues. De l'1 al 15, doncs. El 2. El 2 ja estava obert. En sèrio? Una llàstima, Àlex, una abraçada, tio. Apa, doncs, gràcies. Adéu-siau. Sou l'hòstia, Gràcies, maco, una abraçada. Una abraçada a la gent que va estudiar cap a Vic o a fer el que vulgui a Vic. Exacte. Manel, bon dia. Hola, bon dia. Des d'on truques, Manel? Des de Barcelona, maco. Perfecte. Manel, de l'1 al 15, vinga, fot-li. Vale, a veure si el 9 no està obert. El 9 no està obert i, noi, has caigut a la casella del Sant Cristo Gros. És el gordo? Obrim el gordo, obrim la casella de Parlem! Que són 400.000 euros. No. Necessita el gordo. A veure, Enric, el Manel s'emporta... Doncs mig any de trucades il·limitades gratis i 26 gigas de dades al mes en Parlem Telecom, l'operadora de telecomunicacions de Catalunya. Però, esclar, perquè pugui aprofitar al màxim la tarifa, Manel, també t'emportes un telèfon Huawei P20 Lite. Què dius? Amb 4 gigas de memòria. Toma ja, sí senyor, un aplaudiment! 4 gigas de memòria i càmera de 16 megapíxels. Parlem és l'operadora de telecomunicacions de Catalunya amb les millors ofertes de mòbil, fibra i fix. Home, no m'estranya, si te'l regalen. Parlemtelecom.cat. Parlemtelecom.cat. Manel, un mòbil, tio. Moltes gràcies, noi. Un mòbil a la saca, nen. Ostres, i el cotxe ha sortit encara o no? El bote. Mira, el cotxe et portaria més mal de caps que una altra cosa. Assegurança, no sé què, en fi. Preferim un mòbil que és més. Manel, no pengis, bones festes. Vale, molt agraït a tothom. Gràcies, adéu.